El meu pas per la UPF va suposar una oberta de ment. Per mi la Pompeu ha estat com una casa. Ser alumni és una oportunitat. El prestigi que té la Pompeu és algo que realment després es nota en els entorns laborals on tu vas. Ser alumni és prestigi. A la Pompeu vaig poder fer un Erasmus, vaig poder sortir fora, vaig fer la llicenciatura en anglès, amb la qual em va donar moltes de les eines que després m'han permès fer la vida i la carrera que he fet després. L'impacte de la Pompeu Fabra a la meva vida ha sigut enorme. Estic on estic gràcies a la Pompeu Fabra. I ser alumni és futur. L'Alumni és una comunitat on pots trobar ajuda. És una oportunitat de poder seguir fent aquest networking, de poder mantenir el contacte. Fa molta il·lusió retrobar-se amb aquests records i amb aquesta gent que ha passat experiències similars a la teva. Vam organitzar una gran festa de commemoració d'aquests 25 anys, que va ser superemotiva. Doncs ens vam trobar antics professors. Va ser per ells molt revelador veure què havia passat amb aquells nois i aquelles noies. Per mi, ser alumni de la Pompeu Fabra és un orgull. És ser alumni d'una de les universitats més importants, no només de l'estat espanyol, sinó a nivell internacional. Actualment, amb el programa Alumni, col·laboro dins el que es coneix com a mentoring. L'alumni mentor, bàsicament, el que ha de fer és acompanyar a un altre alumni que està en la seva primera, diguéssim, etapa professional, per tal d'ajudar aquesta persona que vagi definint i dibuixant les seves següents passes professionals. Per mi, ser alumni de la Pompeu Fabra significa la responsabilitat de poder seguir transmetent uns valors, una forma de fer, i que aquest llegat pugui seguir passant de generació en generació. Passar el relleu a les següents generacions és importantíssim. Jo soc la presidenta del Chapter d'Alumni de Londres. L'actiu que tenim és crear ponts, inspirar idees, inspirar relacions o ajudar els diferents membres a progressar en la seva carrera, a començar carreres, crear aquesta comunitat on tots ens puguem ajudar els uns als altres. Ser ponents als webinars que organitza la universitat, per una banda, et permet transferir el teu coneixement, però per altra banda, la universitat et dona visibilitat. Al final és un altre cop un win-win. Veure la vida amb ulls UPF és veure la vida amb una visió crítica, amb una visió informada, amb una visió inclusiva, que ens permeti afrontar els grans reptes que tenim a dia d'avui. Si jo he estudiat en un lloc així, puc aconseguir el que vulgui. Soc alumni, soc inspiració. Soc alumni, soc mentora. Soc alumni, soc líder. Soc alumni, soc protagonista. Soc alumni, per sempre. Per sempre. Per sempre. Per sempre.